No, no, jo... Ja, però davant no hauria d'estar... Endavant, va, jo em surt aquesta aquí. Perquè jo per fer la foto no no, jo no perquè vinc a fer la foto. Jo he d'anar a baix. Endavant, comencem. Benvinguts i comencem, vale? Estem molt contents, tot allò que es diu, Va. Molt bé. Bé, doncs, moltes gràcies. Benvingut a tothom. Moltes gràcies a Llebrer la Puça. Moltes gràcies a la Societat Andorrana de Ciències per, com sempre, i tantes vegades convidar-nos a fer una presentació o moltes de les coses que acostumem a fer plegats aquí a Andorra. Nosaltres, ja no sé si nosaltres, hi ha molta gent a la sala, uns quants, alguns, som del grup Mirmanda. El grup Mirmanda és una espècie de grup que agrupa molta gent d'arreu dels Pirineus, però també d'altres llocs més llunyans, que des de fa uns anys publiquem o intentem publicar tot allò que ens passa pel cap, tot difícils, que té a veure una miqueta entre allò que és el pensar el país i també una part d'acció, és a dir, que tot allò que pensem pugui ser una miqueta aplicat o portat una mica a terme, que a vegades és molt més difícil. D'aquí va néixer aquesta idea de Mirmanda, que com alguns sabeu, Jacint Verdaguer va reprendre tantes llegendes locals de la part del Rosselló, allò que deia que quan Barcelona era un prat, Mirmanda ja era ciutat, i ens va agradar molt el títol pel que significava, per la metàfora que significava, i vam crear aquesta revista, que es diu Mirmanda, que ara us posaré per anar veient una miqueta, per no haver d'explicar-ho tot el que és. Vam crear aquesta revista, que és una revista d'assaigs, una revista d'idees, en la qual anem publicant una mica de tot, des de història, filosofia, economia, història de l'art, temes molt transversals, però que tenen a veure amb tot allò que passa a nivell del país, a nivell local, però que pot ser entès i pot ser llegit tant a Andorra, a Puigcerdà, a Barcelona o a París. De fet, ja ho veureu, és una revista en català, però que accepta tant algun text en francès, cosa que és una mica més estranya en l'àmbit en què ens movem, però és prou entenedor. Això va portar que de tanta gent que participava, que col·laborava amb nosaltres, vam anar fent com trobades una miqueta a tot arreu del país, i d'aquestes trobades temàtiques va sorgir la idea, per què no publicar-les i fer llibres. No sempre té a veure amb el fet de fer una conferència i publicar-los, sinó que té a veure amb pensar un llibre i com aquell llibre ha de tenir lloc. Al primer cas vam publicar unes trobades que vam fer a Cerdanya el 2010, que tenia a veure amb el que és la idiosincràsia del lloc on ens trobem, que és la frontera. La frontera com una frontera, la frontera com a frontera, la frontera de com pensar la frontera al segle XXI, on ens ha portat, i d'aquí va venir dos volums, que són els dos primers, que en aquest cas ja no els vam publicar nosaltres sols, sinó que ho vam fer amb una de les editorials que nosaltres creiem que és dels millors que hi ha a nivell de països catalans sobre ciències humanes, i que precisament també representava el que tots una miqueta, tots a cadascú de nosaltres fem, que és com, des d'un món molt local, fer productes molt bons que poden ser llegits i venuts en llocs bastant més llunyans. I d'aquí va venir aquesta col·laboració amb l'editorial Afers de Catarroja, que és al costat de València. Per tant, d'aquests són els dos primers volums que vam publicar, que és Observar les fronteres, veure el món, i aquest que és La frontera de la dominació a l'art de transgredir. En un eren textos, treballs de gent que havia fet en àmbits molt diversos, i en aquest era 7 o 8 especialistes que amb un assaig cadascú d'ells va aportar la seva visió sobre què és i què representa la frontera. Un parell d'anys més tard vam fer el mateix exercici, però en lloc de ser una trobada, va ser com diverses trobades arreu del país, i vam també demanar a la gent de pensar què significava precisament el que nosaltres mateixos estàvem fent, que era el treball ultralocal. És una mica un joc de paraules, que era precisament això, no pensar l'ultralocalisme com quelcom negatiu, sinó com quelcom superlocal, és a dir, com fer d'un element molt local un element universal, una miqueta el que havia dit sempre Dalí, el Montaigne, etc., de fer un espardenya un element mundial, com fer de coses molt concretes, si conegudes o enteses una miqueta a tot arreu. I d'aquí va venir la publicació d'aquest llibre, que és l'ultralocalisme d'allò local a universal.
i també vam voler agafar aquesta imatge perquè és la més coneguda, fins i tot un japonès sabria perfectament què és el Pantocràtor de Taüll, i en sabria perfectament com a excusa per fer aquest volum. I va arribar, abans d'anar fent cada any la revista, va arribar la idea de publicar i de fer també, ja que estem parlant d'ultralocalisme, estem parlant de fronteres, estem parlant de punts de trobada, estem parlant de moltes coses, aquesta idea dels llocs de memòria, aquells espais de memòria que poden ser espais imaginaris, poden ser espais físics, poden ser elements materials o immaterials que tenen a veure amb una memòria compartida, amb una memòria col·lectiva que pot ser que hagi existit fa 50, fa 100 anys i que ara mateix hagi desaparegut, o al revés, que avui en dia estigui molt latent i que vés a saber què passarà d'aquí uns anys. I pot ser una memòria que hagi tingut un recorregut, diguem-ne, natural, és a dir, més sense una voluntat al darrere, sinó que ha anat sorgint, com pot ser quelcom que hagi estat forçat que això tingui lloc. D'aquí ve una miqueta la idea d'aquest llibre que us presentarà l'Enric Pujol, que és un dels dos coordinadors del volum, juntament amb la Queralt Soler, i després donem la paraula també amb el Lluís Obiols, que també coneixeu, que fa l'arxiver a la Seu d'Urgell, arxiver entre moltes altres coses, i als quals li vam demanar, juntament amb la Rola Simón, que és l'arxivera de Cerdanya, parlar precisament de què són els arxius, què és aquest món on es guarda aquesta memòria col·lectiva on tots anem a buscar, on tots, de tot arreu, necessitem sempre trobar-nos en aquest espai, però que ho expliqui millor ell. I després l'Antoni Pol, que evidentment també coneixeu tots, amb el qual també ens hem trobat molt sovint fent moltes d'aquests encontres, precisament un d'ells, un dels motius d'aquest llibre, va ser una de les coses que vam fer precisament a l'arxiu, a la Seu d'Urgell, el 2013 o 2014, que ja vam començar una miqueta a pensar tot plegat, i quan l'Antoni va fer la intervenció de, escolta, diu, Andorra, en si mateixa, com a espai, com a territori, com a país, és un lloc de memòria. Per 1000 coses que han passat a la història. I li van dir, molt bé, doncs, estiu-ho. Ens ho explicaràs. Ho has de posar amb tinta sobre paper i ho has d'explicar. A vegades no és senzill, però sí que és veritat que estava claríssim que Andorra formava part, igual que són els arxius de Cerdanya, etc., formava part d'aquesta excusa, d'aquesta idea de lloc de memòria, de memòria compartida. Bé, no us diré res més sobre el que fem, perquè ja us posaré ara això, poso pel darrere, així va passar i és més fàcil, i per tant passo la paraula a l'Enric, i després ja intervindran ells, i després si voleu parlem tots plegats una mica. Hola, bona tarda a totes i a tots. Bé, com us ha dit l'Òscar, aquest llibre neix d'unes trobades en les quals el tema bàsic era aquesta noció d'una memòria compartida. Què vol dir això de memòria compartida? De fet, és una memòria que compartim, diguem, els llocs de memòria dels catalans del nord i del sud, doncs tota una comunitat, en aquest cas una comunitat nacional, que va de Salses a Guardamar i a Fragamó, hi ha uns elements, hi ha uns punts en els quals hi ha, en aquest sentit, uns referents comuns que constitueixen aquesta memòria col·lectiva. De la mateixa manera que hi ha una llengua i una cultura comunes, un territori o uns paisatges, doncs també hi ha una memòria compartida. De fet, la història i la memòria no són ben bé la mateixa cosa. Durant molt de temps es va insistir molt en les diferències entre història i memòria. La memòria és un element, per dir-ho així, més primari, és un element que barreja no només la història, sinó que pot barrejar elements legendaris, elements folclòrics. Un exemple que posàvem, que era molt clar, és Gifré el Pilós. Sobre Gifré el Pilós, més o menys tots tenim una idea de qui és. Tothom sap qui és Gifré el Pilós. Ara, la raó per la qual tots sabem qui és Gifré el Pilós, doncs no és una raó històrica, és una raó mítica. L'origen de l'escut de les 4 barres és un mite, i és un mite que sorgeix a l'època medieval. Per tant, doncs, la nostra memòria col·lectiva, un referent és Gifré el Pilós, i és un referent de base històrica, però en base a un element absolutament mític.
Per tant, en aquest cas, la memòria col·lectiva s'articularia en base a un mite, no només a un fet històric. El que passa és que sí que en els darrers temps aquests elements de memòria compartida, cada vegada, aquesta memòria compartida, aquests referents comuns, cada vegada s'han acostat més a la història. I aquesta memòria comuna, aquesta memòria que han dit també memòria històrica, cada vegada s'ha acostat més a la història. Jo penso que aquesta seria una bona orientació, parlant com a historiador, que valoro aquest element de distinció, si voleu dir-ho així, de què és història, què és mite, què són factors de costums, etc. Però, en tot cas, que la memòria s'acosti a la història, com ha anat passant darrerament, penso que és un avantatge. De fet, aquesta memòria col·lectiva s'alimenta a partir d'aquests referents que dèiem i del que se n'ha vingut a dir llocs de memòria. Aquests llocs de memòria, com us ha dit l'Òscar, poden ser físics, poden ser espais determinats, poden ser des d'una escultura fins a un edifici, la Generalitat, les llotges, i aquí tenim la llotja de Perpinyà, seria un element comú, la trobes a Mallorca, la trobes a València, la llotja mateix seria un espai referencial compartit d'aquesta memòria col·lectiva. Doncs a partir d'aquests espais i d'aquests llocs de memòria, no només espais, sinó també elements, diguem-ne, immaterials, ja us en citaré alguns després, doncs s'articularia tota aquesta memòria. Els llocs de memòria serien els que alimentarien la memòria col·lectiva. Estudiar aquests llocs de memòria ha estat una directriu que s'ha emprès darrerament. El més famós és Pierre Nora. Pierre Nora va dirigir una obra que es diu així, els llocs de memòria. Ell fa la referència al cas francès. Van fer una obra amb 7 volums profusament il·lustrada i feien servir un concepte de lloc de memòria molt ampli. Tant era lloc de memòria un arxiu, com un ajuntament, com una escola, com els paisatges, com la historiografia, com la llengua, com el folklore, tot era lloc de memòria. En aquesta concepció, llavors el que farà Pierre Nora i el seu equip, estem parlant d'un equip multidisciplinari que realment van tenir molts recursos, analitzaran en aquests diferents volums tots aquests llocs de memòria i com això constitueix i alimenta aquesta memòria col·lectiva. Naturalment, el cas francès no era un cas només francès i per tant aquesta analítica que faran del cas francès és aplicable no només a d'altres estats sinó també a nacions que no tenen un estat com és el cas català. Llavors, en el cas català s'ha començat a treballar el tema dels llocs de memòria des de fa un temps. Diguem-ne, aquest seria una segona fase, una segona tongada, però la primera tongada la va obrir Albert Balcells, que per això és el que també li vam demanar que ens fes un pròleg sobre aquesta distinció història, memòria, llocs de memòria, etc. I, naturalment, en el cas català, a diferència del cas francès, ja podeu comptar que els recursos no hi són, tot s'ha de fer amb molt bona voluntat i molt d'esforç personal, i aleshores allò que en el cas de Pierre Nora i el seu equip era tot un equip, 7 volums, en el cas català ho va fer l'Albert Balcells pel seu compte i risc, realment amb un volum, i ho va acotar molt en el que era el Principat. Aleshores nosaltres, en aquest segon pas que hem volgut fer, hem anat a fer una ampliació. En el cas de Balcells, en el seu llibre, ell se centrava molt en espais molt concrets. Nosaltres hem començat a introduir elements intangibles, immaterials, com poden ser un concepte com el republicanisme. Aquest concepte és, pensem, un lloc de memòria i per tant és un element a analitzar. I, a més, hem ampliat també no només el concepte de lloc de memòria, sinó també l'àmbit d'anàlisi. I no ens hem reclòs en el que seria el Principat, sinó que hem anat a abastar el conjunt de països catalans. I per això, aquí entra un article com el d'Andorra com a lloc de memòria. Però, a més, un altre dels articles
surten, que aquest em va tocar a mi, és la mateixa noció de països catalans com a lloc de memòria. És un dels casos més clars. Penseu que la noció de països catalans no la defensa cap institució pública. Tot es defensa des de la base, des de la societat civil. I aquí, sobretot, en la construcció de la nostra memòria col·lectiva, la societat civil ha estat fonamental. A diferència dels llocs on hi ha hagut un estat que aquesta construcció s'ha fet de dalt a baix, nosaltres l'hem feta de baix a baix, de la societat civil cap a les institucions en el moment que hi ha hagut aquestes institucions. I per tant, doncs, per dir-ho així, hi ha una característica en la construcció de la memòria, en el cas català, doncs, penso que democràtica, i que en el cas concret de la noció de països catalans ha estat la societat civil la que l'ha hagut de construir. Si no hi ha cap institució que la defensi, qui defensa aquesta idea que és atacada per diferents sectors, que és negada per molts altres? Com es manté això? I aleshores, doncs, en l'article analitzem a partir de quins elements hi ha unes institucions de la societat civil que defensen aquesta noció, l'Institut d'Estudis Catalans, les associacions de diferent caire, alguns partits polítics, etc. Però sobretot un cúmul de gent que es preocupa perquè hi hagi un carrer dedicat als Països Catalans, que hi hagi una escultura dedicada als Països Catalans, que el terme Països Catalans no quedi obnubilat, o que hi hagin altres sinònims, països de parla catalana, i fins i tot Catalunya en sentit ampli, que alimentin aquesta mateixa noció. Per tant, aquest pas, amb aquest llibre hem intentat aquesta ampliació en aquesta doble direcció que us dic, d'una banda de l'àmbit d'anàlisi que sigui dels Països Catalans i d'altra banda que aquests llocs de memòria no siguin només llocs físics, sinó que tinguin un element més ampli. I per tant ens trobarem que l'art és també, els referents artístics també són un lloc de memòria, Dalí, Picasso, Seret, són llocs de memòria del conjunt, o referents literaris, aquí analitzarem el cas de La Punyalada, que és una novel·la que ara en diríem transfronterera, o bé fets històrics. L'exili de l'any 39 és un referent que coneix tothom, i això és un lloc de memòria propi d'un exili patit realment d'una manera dramàtica. Bé, bàsicament els articles són de diferents autors, nosaltres els hem coordinat la Caral i jo mateix, però hi ha tot l'equip de Mirmanda i tota aquesta altra gent que s'hi ha anat incorporant, des de l'Antoni Pol, Pep Vives, Miquel Roquet, Jordi Font, Eric Forcada, Albert Estar, Marc Sogues, Mariona Seguranyes, Arola Simón, Lluís Obiols, que després intervindrà, i Marta Rovira. Per tant, hem pogut constituir tot un equip. Bé, jo no m'extenc més, en tot cas passo la paraula a en Lluís i que ell ja parli una mica de la seva aportació. Després al final podem acabar de fer una mica de debat, si us sembla, per acabar d'aprofundir o de matisar elements que segur que han quedat. Bona tarda a tothom. Jo us exposaré una mica com ja us han plantejat l'Òscar i l'Enric, una mica quin és el contingut d'una d'aquestes aportacions, de les moltes aportacions del llibre, que segurament no és pas la més interessant, però segurament per la dedicació professional dels dos autors, de l'Arola Simón i jo mateix, vam pensar que valia la pena de fer quan l'Òscar ens ho va proposar, i a més també des d'un punt de vista una mica corporativista pensem que ens interessa fer una mica de difusió de realment què és el que es fa en un arxiu i quina és la importància que tenen, no només per la història, que és el que segurament tenim més present, sinó per la nostra societat contemporània. Tot això ho vam fer a partir del cas de l'Arxiu Comarcal de la Cerdanya. Bàsicament, com veurem, perquè és una comarca que té unes particularitats enormes, bàsicament vinculades a les fronteres, ja l'Òscar n'ha parlat també amb les diferents publicacions que es van fer a partir del Congrés del 2010, i perquè això genera una sèrie de particularitats a nivell de la documentació també.
Primer de tot plantegem una qüestió molt bàsica, o sigui, què passa amb els arxius, com es creen els arxius. La documentació es crea d'una manera molt clara per un interès concret que mai és el de deixar testimoni de res, mai és el de que serveixi per document històric, mai és perquè sigui un referent per si mai algú vol saber. O sigui, la documentació es genera simplement per un valor primari, que és el que en diem els arxivers, que és un valor jurídic, és un valor administratiu, és perquè ha de documentar un fet, un tràmit, un assumpte legal, un assumpte administratiu, i per tant, aquest és el valor de la documentació, i això li dona unes determinades característiques que hem de tenir en compte. El que ens dona després un valor secundari, un valor històric, un valor com a testimoni, és simplement el pas del temps. Això no vol dir que aquests dos valors no convisquin, que potser un document de fa 150 anys continua tenint valor legal i un document que haguem generat aquest matí ja té un valor testimonial i un valor històric per si mateix. Però tinguem-ho present, no és la voluntat de ser memòria de res el que fa que es generi aquesta documentació. Tot això amb una excepció molt clara, que segurament vosaltres dos sou de les persones que coneixeu millor ara mateix, que són els dietaris, les memòries personals escrites precisament per deixar constància d'uns fets, d'unes vivències, d'unes experiències. És un cas singular, que té molt interès precisament pel fet de ser singular, de ser molt diferent de la majoria de la documentació que conservem. Evidentment, la documentació és sempre parcial, també això ho hem de tenir en compte. Molt sovint, quan algú té un cert interès en desacreditar estudis històrics, diu, no, això és que hi ha moltes coses que no estan escrites. És clar que no estan escrites moltes coses, això ho tenim tots clar. Sabem que no tothom escriu, sabem que no s'escriu tot i sabem que no s'ha conservat tot. Per tant, aquest biaix l'hem de tenir sempre en compte, i és evident, però això no exclou que el que conservem o el que es va generar al seu dia i ha arribat fins avui no tingui un valor que ens pot servir per moltíssimes coses. Per què vam estudiar el cas de la Cerdanya? Primera, perquè l'Arola és la directora de l'Arxiu Comarcal de Cerdanya, bàsicament, perquè en diversos estudis que he fet jo estan centrats també en aquest territori, i perquè, com dèiem, sobretot és un cas de fragmentació política i administrativa enorme. Sabeu que la Cerdanya, a partir del Tractat dels Pirineus del 1659, queda dividida entre dos estats, entre l'estat francès i l'estat espanyol, però que també després, amb la divisió provincial a l'estat espanyol al mitjans del segle XIX, està dividida novament entre la província de Girona i la província de Lleida, però no només això, sinó que si anem a buscar divisions històriques, en un determinat moment, quan es crea el Regne de Mallorca, un comtat de Cerdanya, passa a dependre del Regne de Mallorca, queda separat durant unes dècades del Principat de Catalunya. Per tant, el riu de Vilanova de Benat és una frontera internacional, que és una qüestió que a vegades no la tenim molt present. Cerdanya és Regne de Mallorca, l'Urgellet és Principat de Catalunya, doncs és una cosa diferent durant uns anys. Posteriorment, al segle XV, hi ha el moment d'empenyorament dels comtats del Regne de França novament. Per tant, Cerdanya ha sigut un anar i venir contínuament de dependències polítiques diferents, de gestions administratives diferents, i això té un reflex molt clar amb la documentació, amb la dispersió d'aquesta documentació. Penseu que podem trobar documentació de Cerdanya entre molts altres llocs, els arxius de Barcelona, els arxius de Perpinyà, evidentment, els de Puigcerdà, també els de la Seu, els de Lleida, els de Girona, els de Madrid, els de París. Això genera una problemàtica també a l'hora d'estudiar un territori i genera un seguit de dificultats importants a l'hora de fer recerca sobre aquest territori i de generar discursos sobre la història d'aquest territori. Però en tot cas, això és un aspecte vinculat a la moment en què es genera aquesta documentació. L'arxiu simplement és l'acumulació inicialment d'aquesta documentació que ens serveix per conservar aquesta documentació. No, insisteixo, no pel valor històric, sinó pel seu valor primari, pel seu valor jurídic, pel seu valor administratiu, perquè garanteix uns drets i uns deures. Això segurament els andorrans, i no sé ara si et xafa la teva intervenció, Toni, ho teniu molt clar amb el manual d'Igest. El manual d'Igest el que fa és marcar a mitjans del segle XVIII quines són les bases polítiques, administratives, econòmiques d'Andorra, quines són les característiques que ha de tenir el país, com s'ha de conservar la documentació, quins són les bases legals, els privilegis atorgats a les comunitats de les Valls d'Andorra, i a més, una cosa molt curiosa, que ens l'hem d'entendre en el moment d'aquella època, no és un document públic, és un document estrictament d'ús pels governants del país. És aquesta visió dels arxius, no per deixar memòria d'un passat, d'una història, no, és la gestió diària dels interessos d'un territori. Per tant, els arxius al servei del poder, que és una cosa molt habitual fins a finals del segle XIX.
és la seva funció principal. A finals del segle XIX és quan es produeix aquest canvi de context, en un moment en què s'implanten els estats liberals, o s'implanten o es materialitza d'alguna manera tots els canvis que representa la implantació dels estats liberals, i comença a aparèixer també tots els moviments vinculats al nacionalisme, a la recerca d'aquests referents del passat, d'aquesta història medieval, d'aquests mites que es recuperen, com els de les quatre barres, i es van a buscar aquest passat molt sovint idealitzat i molt sovint anant a buscar una visió, potser, del que es voldria en un determinat moment, buscant els segles endarrere. Aquest moment és un canvi de paradigma en el món dels arxius. Aquells arxius que havien servit pel poder únicament, havien servit per gestionar els interessos d'un territori, d'unes comunitats i bàsicament per viure el dia a dia, comencen a ser vistos també com un lloc on es conserva documentació que té interès per fer recerca i per generar discursos identitaris vinculats també al passat d'un territori. Aquesta és la finalitat última, a data d'avui, dels arxius, i és un aspecte que està molt clar. Les dificultats d'accés hi continuen sent cada vegada menys, és evident, hem vist que tenim tota aquesta dispersió arxivística, però cada vegada hi ha centres arxivístics més ben dotats, de personal, de criteris, i tot això es va posant al dia en la mesura en la que es pot. També hi ha les plataformes tecnològiques que permeten accedir a la documentació dels arxius, que tenen és una arma de doble tall i això potser ens vam atrevir a plantejar una mica amb el perill que se'ns tiri tothom sobre. Poder accedir a la documentació en línia és una grandíssima sort pels usuaris de la documentació, però també implica una falta de, no direm de control, evidentment, però sí de coneixement de què és el que s'està fent en cada moment amb la documentació. Penseu que fins fa 4 dies que hi hagi una persona investigant un tema en un arxiu i que al cap d'un temps hi hagi una altra persona investigant un tema similar, això podria generar un seguit de sinergies, pensem que molt positives, de coneixements entre persones que es troben, que molt sovint els propis arxivers posen en contacte, ei, estàs fent això, tal persona està fent una cosa similar, igual et pot interessar, us poseu en contacte i podeu fer alguna cosa junts. El fet de tenir tota la documentació consultable en línia facilita moltíssim la recerca, però podem tenir 16 persones a tot el món que estan estudiant exactament el mateix i no ho sabem. Simplement sabem que algú, des de diferents punts, està consultant documentació. És simplement la balança, què és el que ens dona de positiu i què és el que ens dona de no tan positiu. Aquesta falta una mica de contacte humà. Bé, com deia una mica, el plantejament amb Cerdanya el basem molt també en aquesta visió fent fronterer, que ha sigut un tema molt recurrent a l'hora d'estudiar qualsevol tema d'història de Cerdanya, des de fa una colla d'anys. I molt especialment en els moments de creació de la Unió Europea, d'integració europea, d'eliminació de fronteres. És un aspecte que es posa molt de relleu precisament per contraposició al que s'estava produint uns anys abans. I que segurament s'ha tornat a posar en vigor, s'ha vist d'una manera molt clara, desgraciadament, a partir dels atemptats terroristes que s'han produït últimament. Quan aquella frontera que s'havia diluït molt, s'ha intentat tornar a reforçar un moment per un control, evidentment, d'accessos en països i de pas de fronteres. És el moment en què tothom ha tornat a tenir en compte això és un moment que pot representar un canvi. Per tant, tots aquests moments de canvi que impliquen problemes o que impliquen dinàmiques diferents en el nostre dia a dia, evidentment tenen un reflex amb la recerca, amb els interessos. D'alguna manera és aquella frase mítica, hiperutilitzada, de que tota la història és història contemporània, evidentment, els nostres interessos actuals són els que ens fan anar a buscar què és el que ha passat històricament en un determinat aspecte. També una cosa que pensàvem que era interessant a nivell d'arxius, veure què és el que passa històricament entre aquesta frontera, si realment la frontera és una frontera tal com l'entenem avui, o és una, llevant el nom de l'Òscar, una afrontera, és simplement una línia que està allà al mig i que pels estats té una significació i a nivell polític, militar i fiscal la té, però a nivell social no, o si no, o si realment aquesta frontera implica un trencament, implica uns canvis identitaris, educatius, lingüístics, com això es veu també amb els arxius. I com això, sobretot, a partir del segle XIX, canvia molt amb les lògiques de construcció de comunicacions dels respectius estats espanyol i francès. Un moment en què les comunicacions franceses van cap a les capitals de departament i les comunicacions espanyoles van cap a les capitals de província. Aquell contacte a banda i banda de la frontera que hi havia sigut durant segles
per usos de pastures, per usos d'aigües, per usos de recursos forestals. En aquell moment es comença a diluir perquè els referents comencen a ser Perpinyà, Foix, i comencen a ser Girona, Lleida. Els referents ja no són el que hi ha a l'altre costat de la Collada, que és molt més a prop, però que ja no hi ha carretera. És un canvi important. Simplement la idea era donar una mica aquesta visió dels arxius com a lloc de memòria perquè, per una banda, acumulen de manera inconscient aquesta memòria, aquest testimoni de tota una sèrie d'activitats que s'han produït en un territori. L'acumulen per un interès, evidentment, de les èlits de poder, dels governants, de qui necessita aquella documentació per acreditar uns drets i uns deures. L'acumulen i la conserven, i gràcies a aquesta conservació, en un moment en el que veiem aquella documentació amb un altre ús, amb un altre interès, això ens permet recuperar-la, ens permet utilitzar-la i ens permet donar-li un ús diferent del que havia tingut inicialment. Ens permet aquest retorn social, que d'alguna manera és el final d'una etapa, que pensem que és aquesta imatge bonica, que els hereus d'aquelles persones que fa una setmana o fa 10 segles havien generat un document per un interès propi i que els que continuem formant part de les comunitats que habiten en aquests mateixos territoris li donem una visió diferent i li donem un ús diferent a aquella documentació. Potser és una visió diferent de la que s'espera, però pensàvem que interessava donar una mica aquesta visió més interna de funcionament, de com funcionen els arxius i com es creen els arxius i com evolucionen, més enllà d'aquella imatge que tenim tots de la recerca erudita, concreta, d'una persona que es passa tota la vida buscant què va passar durant una setmana del segle XVII. No, és una visió que pensem que és important, entendre com evolucionen també aquests dipòsits documentals, la seva gestió per part de les administracions i el seu ús per part dels ciutadans també en funció del context en el que visquem. Evidentment, en el cas d'Andorra és evident també. I el cas del manual digest, insisteixo, penso que és molt maco, en el moment en el que, per exemple, especifica què s'ha de fer amb els arxius, com s'han de tenir organitzats, conservats i nets, això és important també, i com a data d'avui veiem precisament aquests arxius. I aquest manual digest, que havia de ser d'ús exclusiu pels membres del Consell General, com se'n fa edicions, reedicions, s'explica a les escoles i es pretén que tothom en faci la màxima difusió. Es mostra molt aquest canvi de paradigma d'èpoques diferents. No sé si t'ha dit en l'aire la teva intervenció, Tani. Bé, jo, ràpidament, doncs, el que m'ha dit i ja m'ho ha posat en sapata, per valorar els arxius, jo diria que si, diguem, a la memòria, que si la memòria aquesta compartida es guarda als arxius, els arxius avui són un supermercat de la memòria compartida i, per tant, val la pena anar-hi, ja fins i tot ofereixen producte digital, en línia, però és això, és molt interessant perquè no és un dipòsit ni és un magatzem d'aquesta memòria no compartida, sinó que és això, és una botiga en línia o un supermercat que es pot per consumir, diguéssim, usant la imatge d'una secció. Què hi fa Andorra que enmig, diguem, entre el nord i el sud? Jo crec que hi fa molt, en el sentit que, òbviament, és una petita Andorra i la seva petitesa per si sol, diguem, potser hi ha un espai més que d'altres, com a moment, que ha entrat dins de l'imaginari col·lectiu, diguem, sobretot dels nostres veïns. És a dir, els nostres veïns, els territoris veïns, sempre són els que defineixen alguna cosa. És a dir, cadascú està definit pels altres, pels que té l'entorn. I donat que, diguéssim, aquesta memòria compartida és la dipositària o té matèria primera en algun lloc requisit que algú altre ha definit, penso molt bé, de la identitat col·lectiva. És a dir, aquesta identitat col·lectiva que quan un està dins d'un territori no li preocupa, vull dir, fa la seva vida normal, quan surt, diguem, es veu que els altres tenen una mirada determinada sobre aquest territori i que l'han mitificat a través d'una sèrie de mites o de prototips o d'estereotips. Llavors, bé, quan vam parlar, l'Òscar, en un cert moment vam parlar d'aquest tema, doncs jo que soc una mica intrèpid i podem dir com no m'hauria ficat, però aquests temes d'identitat sabeu, si em coneixeu que m'interessen, i sobretot per definició de la identitat andorrana on som, doncs aquesta, normalment si vas als vins, de vegades són els que més bé te la poden identificar. Llavors aquí hi hauria unes reflexions que les diré al final, però per expressar-vos uns punts que segurament poden ser-ho, com poden ser-ne uns altres, i l'ordre tampoc no és si és el més important ni no. No tinc ni la capacitat, penso,
ni la il·lusió per poder-los afirmar i fer-ne una tesi doctoral, però com a mínim són un esbós que a mi m'han servit per planificar certes coses, ordenar-les d'una determinada manera, que es poden organitzar de moltes altres. Però llavors us mencionaré només 10 aspectes o 9 que estaríem dins d'aquesta visió estereotipada d'una memòria, que he quedat amb una memòria, que després, diguem, és això, aquesta memòria compartida pels catalans del nord i del sud, donada la nostra base cultural, que és catalana igualment, això és molt clar, doncs, no hi ha cap dubte del que ens mou, doncs, a veure de quina manera, clar, les preguntes que ens poden fer al final els catalans, és la mateixa pels catalans del nord, és la mateixa pels catalans del sud, i nosaltres, aquí dins, diguéssim, compartim aquests aspectes. Jo espero que això pot ser el debat, ho podrem treure. En tota manera us passo ja ràpidament a mencionar els punts que estan una mica més ben estructurats aquí al llibre. El primer punt que podríem dir, diguem, és el territori. El territori en si, per la seva petitesa, doncs pot ser contemplat com un element que ha entrat a la memòria col·lectiva d'una determinada manera. Aquesta qüestió, diguéssim, m'hi recolza un Polibi, diguéssim, 150 abans de Jesucrist, quan fa l'historiador aquest grec romà que fa la història, doncs menciona el pas de Níbal, i mencionant el pas de Níbal parla de les tribus que s'hi van oposar, i entre els quals menciona els arrosins fins als Pirineus. La traducció, diguéssim, ve d'això, els ilergets, els arrosins fins als Pirineus. Marca un límit, diguéssim, una situació d'una tribu determinada d'aquesta última dins d'una certa marginalitat. El Jaume Roig, el 1462, amb el seu llibre L'Espírit, l'autor valencià, el llibre de les dones, fa una cita, diguem, que ha recorregut el seca, la meca, la vila seca, la vall de Riola, també posant que és a dir que un que torna, que ha fet tot el món, ja havent fet aquests límits, doncs, aquests marges, doncs ja ha fet tot el món. I, per tant, el territori d'Andorra surt una altra vegada com un extrem, un punt marginal d'un territori. I dins de l'imaginari col·lectiu, jo suposo el 1500, el 400 i l'escaig, si això entra ja fàcilment un autor valencià, diguem, que ja ho té assumit i fa com un verset que ja és tradicional, doncs hi ha aquest sentit que és un territori unià que està dins dels marges que aquests països catalans, diguem, d'aquests territoris que tenen el català com a element estructurador, la mateixa llengua, la mateixa cultura, una manera de desenvolupar-se, unes relacions econòmiques molt importants. Penseu que el ferro andorrà, si en aquell moment hi havia, ja arribava a València, és a dir, hi ha documents que el ferro saltava a través del bisbat d'Urgell, que era una xarxa de relació important, perquè el bisbe tenia jurisdicció penal i civil en certs nuclis de l'Urgell i d'altres llocs de l'àmbit del seu bisbat, doncs hi havia ferrers que, diguéssim, compraven de llevalls a la Seu i feien el pont amb d'altres ferrers que es passaven la mercaderia, el ferro s'anava als vaixells que anaven a Amèrica o el que fos. Per tant, hi ha hagut unes relacions econòmiques que fan que els andorrans, diguéssim, arribés producte o gent. L'altre element era la població, o és la població. La població, agafant refrenys d'aquests del refreny tradicional, diu, no són propis d'Andorra. La gent de muntanya, gent estranya. És a dir, aquesta marginalitat que tenim, doncs, genera una necessitat. I aquesta necessitat podríem dir que obliga una solidaritat. Aquesta solidaritat, si voleu, ha quedat reflectida amb el Pirineu, que és on hi ha hagut tradicionalment més comunals. Les valls del Pirineu, les veïnes els han perdut, però Andorra la propietat comunal encara continua sent del 94% del territori, només un 6% encara que no sé, és privat. I això Andorra no s'ha perdut. Les amortitzacions no hi ha hagut una acumulació ni eclesiàstica ni senyorial, per raons que tots coneixem d'una certa idiosincràsia del país, i doncs això ha fet que també, a part de ser gent estranya, tinguéssim un règim comunitari. Però, diguéssim, el 1904, el llibre de text, el Brutall, parla encara d'una estructura socialista del país, per aquestes, com una mena el metge, el forner, el que ven la carn, i cada any els hi renova això, si no fan dies i cada any els hi renova. Però bé, això és la població, diguem, que també té unes certes característiques com a gent, diguem, d'una certa determinada manera de ser diferents dels de la plana.
L'altre aspecte és la pobresa, és a dir, un terreny marginal i evidentment una gent una mica estranya que no d'allò, doncs, havia de ser pobre. Això també és un argument. A la Bèrnia, en el seu diccionari de la llengua catalana del 1839, ja equipara, és a dir, equipara l'andorrà com a pobre. L'andorrà vull dir ser pobre. Penjat, diguéssim, el que volguéssim dir, això és posar allà. Ja l'ha dit també andorrana, com grecs i alegrets, i també, doncs, muntanyer, és a dir, diguéssim, el refrany tradicional, no? Muntanyers que baixi del pla, el pla ric es farà. Però aquí, inclús, alguns d'aquests aspectes, Andorra mateixa havia interessat de Carles Xavier. És a dir, el Manuel d'Igés no, però el polità andorrà sí. És a dir, les mateixes màximes, hi ha un gir, si es compareu, Manuel d'Igés, l'Antoni Fita i Fauna, que les valls tenen aigües abundants, la terra és fèrtil, tot això, i amb aquestes mateixes paraules que va copiar l'Antoni Puig, diguem, 15 anys després, com que es negociaven i totes aquestes qüestions de minoritat, doncs ho van canviar, que no eren pobres, que no donaven interviure per subsistència per poder justificar uns acords més favorables o mantenir els privilegis de pas de bestiar. És a dir, que són idees que s'han assimilat, l'andorrà s'ha identificat, en certa manera, com un motiu de defensa. Un altre aspecte és que l'andorrà és una persona en moviment. És a dir, els catalans del nord i del sud, tant a les Planes fins a la Camarga com fins al Maestrat, hi havia pastors andorrans a la transhumància. La transhumància és mil·lenari. Això hi ha hagut autors que ho han estudiat, el Pujol i d'altres, però venen uns drets ancestrals de pas lliure, que anaven fins a això, al bestiar, i després ja tota la història dels 400 anys, ens ha vist el retorn, però que passaven de franc. Després hi ha conflictes amb Organyà, que els volen pagar el passatge, etc. Però això s'ha defensat aquests privilegis perquè eren uns drets ja ancestrals. De pas mercaders, però hi ha hagut, diguem, els pastors, però també hi ha hagut els dallaires, que deixaven, és a dir, que fa no internacional, però a les prades, diguem, d'aquí de la Lieja, el dallaire eren d'allò, miners, això fins a primers del segle XX, eren negociants de bestiar, contrabandistes, i aquí també, en la Bèrnia, a les mateixes comparacions d'Andorrà, doncs Vagabunda, Rodamont. Andorrà era un pobre, Rodamont, deien això com a sinònim. Després, un altre element important és la tradició o costum. Una comunitat, és la importància de la tradició i del costum. Com sabeu, encara que després hagi evolucionat tot el tema del dret, fins fa poc encara es discuteix si s'ha de codificar o no s'ha de codificar tot el dret per mantenir el costum. El costum, diguéssim, amb aquest canvi de pàgina que hem fet al segle XX, doncs té els dies comptats i la codificació és cap al camí que s'ha anat, que tothom ha decidit. Però una comunitat de pocs recursos, per a mantenir una estabilitat i un ordre, diguéssim, en el temps i una durada, necessita de la tradició. És a dir, necessita repetir certs actes, diguem, perquè té pocs recursos, és a dir, no pot anar improvisant, no pot anar fent, inventant, actualitzant. Per tant, la tradició és important des d'aquest punt de vista, és a dir, perpetuar un cert ordre i una certa estabilitat. I des d'aquest punt de vista, doncs, Andorra hi ha hagut una tradició en moltes coses que aquí no m'allargaria. I després també hi ha un altre argument inconscient, podríem fer, però la tradició i la repetició amb el temps d'una sèrie d'actes, de fets, de maneres de fer, doncs, que ha assegurat, diguéssim, a l'Andorra tradicional, i ha assegurat una diferenciació cada vegada més forta respecte al seu entorn. I el que s'han adonat conscientment, que sempre n'hi ha hagut algú que s'han adonat, diguéssim, aquest és un element a favor. És a dir, la diferenciació ha fet que sempre es pogués presentar aquest fet com no igual que els del nord ni els del sud i negociar, diguéssim, o reclamar un tracte diferencial. Per tant, la diferenciació és un element que encara que fora podria no estar, no es veu tan clar, només es pot identificar amb unes determinades tradicions, políticament sí que hi ha un desviatge claríssim, però amb la resta jo crec que l'Andorra sempre n'ha sigut conscient. I és un fet aquest que és molt important. I la diferenciació, si no existeix, s'ha de crear. Jo això ho estic dient i repetint. Així com als Estats Units, un país gran, té una llei conscient de l'antitrust, l'antiacumulació quan algú passa d'un cert nivell, Andorra hauríem de tenir una llei
que filtra, que passés sobre la diferenciació. És a dir, aquesta llei té els elements necessaris de diferenciació suficients, no per ser diferent, sinó perquè és un element clau de preservació dels nostres interessos i de sobrevivència. Doncs fer-ho. És a dir, clar, si és 100% igual que els catalans, o 100% igual que la francesa, o 100% igual, no ens convé. Llavors, no cal canviar-la, podem copiar, però hi ha d'haver uns certs retorns. Però això ja està present. Un altre element és la llibertat. Hi ha un refrany també molt curiós, no es poden posar portes a la muntanya. El Tomàs Junó ja el 1838, a la relació amb la Vall d'Andorra ho diu molt bé. Aquest Dominic que torna, que està escapat per França, però ja no sabia anar, i arriba a Andorra, perquè diu la frase, aquí no hi ha barreres, ni aduanes, ni voreus. No s'han menester guies, cartes ni passaports. Tothom menja el que pot, vesteix com vol, va i ve on li acomoda com i quan li agrada, sense haver de comunicar-ho a ningú. Per una altra definició de llibertat, diguem que n'hi ha poques, però aquesta, amb una altra visió, que el qui venia aquí no troba els camps tancats, perquè el territori no el trobes tancat. Per tant, és fruit d'aquest 94% de territori obert, diguéssim, comunal. Per tant, aquesta sensació de llibertat que pots passar per pols, diguéssim, també és un element que es pot destacar o es pot recollir i considerar aquí. L'altre, que és el típic i el més tòpic, és fer l'endorrat. Una frase que surt al segle XVIII, en el manual de gest, diguéssim, ja el recull i el justifica, perquè existia abans, els diccionaris catalans al Govern el 1838 també el recull. En les seves edicions com una cosa normal, que és fer el desentès quan no vol convenir en el que es proposa i demanar. Però el Fiter Rossell ho defineix encara més bé, és a dir, tolerar alguna cosa i fer el desentès a fi d'evitar algun gran dany o lograr algun profit, i inclús suspensius ja d'altres coses, per lograr sa honesta conveniència, que això ens en oblidem. Hi ha molta gent que l'utilitza, és fer el puta, no és fer el puta. És a dir, és fer això, és tolerar alguna cosa, és a dir, per lograr sa honesta conveniència, perquè de lo contrari, si no és que les coses fossin contra l'honestedat i bé públic, se segueixen a vegades deplorables conseqüències. Per tant, és fer el murri, fer el desentès, però intel·ligentment, és a dir, no sobrepassant aquelles línies vermelles de l'honestedat i del legal, però tirar per la teva conveniència al màxim que puguis. Bé, això seria un aspecte, per tant, recollit als diccionaris que està bé. L'altre és la neutralitat, que està molt clar des dels periatges del 1978 i amb el manual de gest ja que el consagra teòricament d'una manera clara i després d'altres autors modernament que l'han sentit també a l'últim seria la sobirania, que és una voluntat de ser independents aquí, que és en Jaume Vicenç Vives, una de les 3-4 característiques del català, aquí ens identifiquem clarament. És d'aquesta voluntat de ser històrica dels catalans, nosaltres tenim la tinguda. I coincideix, jo quan ho vaig llegir, ho vaig descobrir després ja, que hagués interpretat que això ja s'ha dit, perquè si no no s'entén. És a dir, els andorrans, quan per exemple es queden el 1789 la Revolució Francesa, es queden els revolucionaris, els diuen sou independents, ja no cal que porteu, que pagueu la pèstia, doncs els andorrans cada any, fins al 1805 el Napoleó es va tornar a acceptar, perquè el que era l'altre costat amb la corona espanyola. I hem quedat sotmesos ràpidament, per tant aquest joc de l'equilibri, doncs, tot i volent ser, sabien que el seu ser passava per mantenir aquesta duplicitat de senyors diferents. Després del 1993 l'ONU, que ja esdevé mítica pels catalans, amb el discurs de l'Òscar Ribes, passem a ser el mite, que d'allí té l'honoris causa per Mallorca, té les conseqüències per l'Òscar Ribes, doncs bé, i aquí ja la negació dic que l'andorranitat és la quinta essència de la catalanitat. Amb això ja, amb la sobirania, ja arribem a ser, dins l'imaginari col·lectiu català, doncs, hi ha aquesta admiració, després amb el document, doncs em permet un article reproduir 3 textos del Josep Pla, del Salvador Espriu i del Miquel Martí, que són, diguéssim, clars amb tots aquests elements i d'admiració i de respecte, etc. però són la síntesi, em sembla, que es poden generar amb aquest imaginari col·lectiu. Llavors jo crec que, com a conclusió, la memòria col·lectiva és una matèria primera per la identitat col·lectiva. Jo crec que llavors aquesta memòria compartida dels catalans i no surt. El diminutar s'ho veuen exactament igual, els veuen exactament igual, els han vist igual. Jo crec que sí, però no d'allò, amb poques diferències, podem matisos.
I després caldria veure si els andorrans ens identifiquem amb aquests estereotips, o clixés. Però que també són necessaris i nosaltres també, a partir d'un cert moment, que ens han hagut de començar a preguntar sobre aquestes qüestions, doncs les han de posar en ordre o no, i a partir d'un cert moment, si considerem que són pròpies, passar-les a formar part d'aquesta memòria col·lectiva andorrana, sense cap manera. Jo sí que vull dir un diferent de coses, arran d'aquesta teva intervenció. Jo soc figuerenc, per tant, no soc pròxim aquí. I una cosa que, amb això que deien d'aquesta fascinació envers Andorra, és una fascinació bastant generalitzada, penso. Però és realment una fascinació, aquest element segurament de sobirania, d'aquesta realitat sobirana d'Andorra, que és molt envejada a nivell del Principat, més potser del que la mateixa gent diu. Me'n recordo mirar un amic que s'ha mort fa poc, que es diu Manuel Costapau, m'explicava que és editor, escriptor, m'explicava una cosa que nosaltres també fèiem quan érem petits i que ell ja feia quan érem petits, i ell també era figuerenc, i era anar a mirar i a veure si trobaven una matrícula d'Andorra, d'un cotxe d'Andorra. I era com, mira, n'he trobat una, no? I això nosaltres ja ho fèiem també. Per tant, aquest element de fascinació penso que sí que és bastant generalitzat. I és històric, és històric. L'Esteve Albert sempre recordava quan era petit els pastors, és a dir, ell, això era el Maresme, hi havia uns pastors andorrans que no sé per què eren portaven al bestiar en una casa de parella, i ell anava, escoltava-los explicar històries i esperava que vinguessin, diguéssim, i el tema pastoral, jo crec també el tema romàntic, l'Andorra fa 50 anys anàvem 100 anys retrasats, fa 200 anys en portàvem 500, vull dir, respecte a la d'allò, i avui encara en portem 25 o 50, les mentalitats ja no ho sé, però el tema econòmic, i per tant sempre hem quedat com els romàntics, com els descobridors, tots els llibres que descobrim, diguéssim, al segle XIX i el XX, Andorra es mitificava perquè també des del punt de vista del romanticisme sempre hi ha hagut alguna cosa, sense entrar en les ràdios del segle XX també és un altre exponent, però crec que històricament el segle XV ja hi hagués fet aquesta frase i aquest verset vol dir que la gent que baixava a la muntanya pels de la plana, la muntanya aquells segles, perquè diuen els experts, era salvatge, la gent no hi anava a collir flors, un lloc perillós amb animals salvatges, i a partir del segle XVII i XVIII el paisatge es va incorporant i per tant, no sé. És que ha anat variant, realment com a historiador aquests elements cada moment varien i s'adapten perquè això que anàvem a mirar a les matrícules dels cotxes, això ja era molt modern, perquè eren cotxes, hi ha hagut una adaptació i en aquest cas de l'Òscar Ribas, del discurs, realment jo crec que és la formulació més nítida i clara que s'ha fet en un espai, a més, en el màxim espai, per dir-ho així, o la màxima càmera de representació internacional de la definició de territoris catalans. I això és que és fantàstic. Ara Colau i Van Eyck els parlant castellà, vull dir, jo crec que ha anat variant també amb el temps. I realment penso que sí, els canvis han estat molt grans. Ara amb l'Òscar estem fent una assignatura, tenim dues classes, una cadascun, perquè fem la mateixa assignatura compartida i analitzem els pobles abandonats, perquè és una assignatura d'arqueologia i fem unes nocions generals d'història moderna i contemporània, però esclar, també hem d'introduir uns elements que atraiguin en l'alumnat, que són futurs arqueòlegs i que per tant els interessa la matèria. I un treball que els hi posem és un treball sobre un poble abandonat. Llavors fer recerca sobre un poble abandonat. Bé, ara fa poques setmanes van fer un poble abandonat que era Solanell, que és relativament a prop. Aquests van acabar per desaparèixer completament. I aquests, com ja estaven molt fumuts, deien una cosa, deien no, nosaltres estem molt malament, els que estan pitjor són els d'Andorra.
realment la cosa ha girat absolutament de 180 graus. Si algú vol dir alguna cosa. Potser pel que deia l'Enric de les places i els carrers dels Països Catalans, m'ha fet recordar que a l'entrada del Liceu Renovia de Prada hi ha el giratori, aquí hi diem rotonda, però que els francesos ho diuen més bé en aquest sentit, que és un lloc per girar, el giratori dels Països Catalans. Perquè potser la Universitat Catalana d'Estiu, que s'organitza, que se realitza allà el mes d'agost, doncs és un lloc on hi va tothom dels territoris de parla catalana, de l'Alguer, de València, del País Valencià, de les Illes Balears, d'Andorra i, per suposat, de Catalunya, que ha anat evolucionant que al començament era un lloc on fer les coses acadèmiques en català quan a Catalunya no es podia, o la resta d'Espanya tampoc, però que ha anat evolucionant a ser un lloc de prestigi on la gent es troben i comparteixen activitats o records o cadascú hi va buscar coses diferents potser, però que és un lloc que es fa palès, que tots aquests territoris tenen un lligam. Potser una de les coses que en l'article, quan analitzàvem la mateixa idea de Països Catalans com a lloc de memòria, per dir-ho així, no hi ha un inventari tan senzill com saber quants carrers, places, monuments dedicats hi ha als Països Catalans. O una cosa que ha estat fonamental per la noció aquesta, que és els mapes. Quants n'hi ha, si estan inventariats, o quants llibres parlen de la noció Països Catalans, els més importants. No hi ha res de tot això. Això es fa i ni tan sols ho recollim, però funciona. Més o menys funciona. I funciona cada vegada més. És a dir, contra una idea que podem tenir que això va ser una moda als anys 70 i que ara no és tan de moda, jo penso que no va així, que és completament al contrari. Que fan els clàssics, per dir d'alguna manera. Fuster formula la noció de Països Catalans i si us hi fixeu, en la noció que defensa Fuster no hi ha ni la Catalunya del Nord ni Andorra, que han estat dos elements punters en tot aquest element de represa catalana dels últims 50 anys. Però punters, i molt importants. Dit això, de l'Òscar Ribes com a gran discurs de tal, o el que diu l'alcalde de Perpinyà, que diu no, ei, som aquí. I que és Perpinyà que ho diu i li diu a Barcelona, no l'invers. I crec que això són uns elements molt nous i esperançadors en aquest sentit. Hi ha una dita de Vicent Boira, que és un geògraf, que diu que els territoris tenen memòria. O sigui, tenen memòria, no sé si és d'aquestes... Els territoris tenen memòria. Una idea de l'arc mediterrani, de la zona mediterrani, la romanització va fer que hi hagués un corredor. Estarà Prada, a Boira, aquesta. És que de fet això de la memòria ha estat... He parlat del tema de Pierre Nora, però en realitat el gran debat de la memòria ha estat un dels grans debats que hi ha hagut. El que passa és que potser s'ha centrat no només en aquests termes que nosaltres hem parlat, més en el que seria una memòria col·lectiva catalana, com en la memòria de la història contemporània que ha estat traumàtica. I per tant el gran debat de la memòria a Catalunya i als Països Catalans ha estat per aquest doble motiu, per la història contemporània més terrible, el franquisme, l'exili del 39 i la guerra, tot això, la guerra civil, doncs això ha fet que la memòria fos una qüestió gairebé d'estat. Això mateix, la Generalitat, en un moment determinat, del Principat, fa un memorial democràtic. I això, amb això tampoc innova res, és una necessitat i una represa d'aquesta nova conjunció d'història i memòria que també té lloc arreu d'Europa. En uns moments polítics, això que deia, sempre és història contemporània, sempre són realitats del moment,
en un moment en el qual tornen a sorgir el feixisme, tornen a sorgir uns elements que crèiem ja absolutament superats i que cal recórrer la història de la memòria col·lectiva perquè això no torni a passar. No és pas poca cosa. Per tant, aquest és un gran debat a nivell europeu en el qual nosaltres també hi serim, diguem-ne, la nostra pròpia fet nacional. Jo crec que és un debat a nivell europeu, sobretot, de primeríssima magnitud, que ha tingut repercussions tant en l'àmbit de la història com de la sociologia, de l'antropologia, realment de les ciències socials i de la política concreta. I això, els estats estan fent polítiques de memòria, perquè si no, tot es fa. I si no hi ha una política de memòria democràtica, n'hi haurà una altra que no serà democràtica. Però això, aquest buit, no existeix avui. Gràcies per haver vingut. Caldria afegir que les llibreries són el millor lloc de memòria afegint a l'arxiu perquè és el lloc on podem compartir precisament aquest tipus de llibres i de... I ara compartirem una copa de cava, si voleu. Posat a compartir. Sí, a baix. Ell és una ampolla. Molt bé, demà passat. Divendres. Molt bé.